Molins de Rei va acollir dissabte, dia 9 de novembre, el primer festival de Land Rovers Clàssics. Estava organitzat per l'Associació de Vehicles Històrics i va comptar amb la col·laboració del portal conduirclàssics.com, el grup forestal ADF i l'Ajuntament de Molins. La concentració es va celebrar a la plaça del Molí. Des de bon matí els molinencs van poder veure els vehicles exposats. La majoria eren 4x4 i gairebé tots ells tenien una aparença militar. Com ha destacat el Land Rover que van portar els membres de l'Associació de Defensa Forestal, un cotxe de bombers que va cridar l'atenció a tots els que es van apropar a la plaça. A més dels 4x4, també van participar en aquest festival altres 6 vehicles, entre ells dos 600, un Mercedes, un Biscúter i un Shelby Cobra, que era una reproducció d'aquest model dels anys 60. Els molinencs podien participar activament conduint algun d'aquests vehicles fins a Sant Bartomeu de la Quadra o pel centre de Molins. Alguns valents es van atrevir, tot i que no era fàcil conduir un d'aquests clàssics. Una altra opció era inscriure's per anar de copilot en un Land Rover en una ruta que es va fer posteriorment per la serra de Collserola. Durant el matí, els organitzadors van muntar una paradeta a la plaça on es feien les inscripcions per participar en les diferents activitats previstes. També van mostrar un audiovisual amb imatges d'algunes sortides que han fet darrerament amb alguns dels vehicles clàssics que hi eren a la trobada. Mentre la plaça es preparava una barbacoa pel migdia, els participants van fer un petit recorregut pel municipi per tal que tots els veïns i veïnes poguessin gaudir d'una imatge que no acostuma a veure sovint pels carrers de Molins. El passat dissabte, dia 9 de novembre, el local del Centre Excursionista Molins de Rei va acollir el lliurament de premis de la Marxeta. Es tracta d'una prova matinal d'aproximadament 12 quilòmetres que es fa per la serra de Collserola. Els participants han d'anar per parelles i orientar-se utilitzant el sistema d'UFOR, que consisteix en utilitzar únicament una brúixola i el que s'anomena un gràfic d'azimuts, en el que estan indicades les direccions que cal prendre. Enguany, la Marxeta arribava a la seva 50a edició. Es va celebrar el dia 6 d'octubre i hi van participar més d'un centenar de parelles. Es tracta també d'una prova puntuable per la Copa Catalana de Marxes Tècniques Regulades. A l'acte del lliurament de premis hi van assistir, entre d'altres, l'alcalde de Molins, Joan Ramon Casals, i el primer tinent d'alcalde i regidor d'Esports, Xavi Paz. També es van adreçar als presents el president del Centre Excursionista, Ferran Estela, i el director de la Marxeta, Jesús Morera. Aquest darrer va recordar que l'edició d'enguany va estar marcada per la trobada per part d'alguns participants d'una granada de la Guerra Civil molt a prop d'un camí pel qual passava la competició. Morera també va recordar que en la prova d'enguany es va fer un petit homenatge a un dels impulsors de la Marxeta, el recentment desaparegut Josep Maria Roglan. Molt especialment el Josep Maria Roglan, doncs que va ser qui va tenir l'acudit en el seu moment de voler impulsar aquesta prova aquí a Molins. Ell l'havia corregut en altres edicions, en altres entitats, i va tindre la il·lusió de muntar-la. I tot i sent un xicot de pocs anys, doncs el va agafar i va tindre l'empenta d'il·lusionar altra gent i convèncer-los perquè es pogués muntar. De llavors ençà doncs, han transcorregut aquests 50 anys. Després dels parlaments, va arribar el moment de lliurar els premis als 10 primers equips classificats. Els primers van ser l'Oriol Morillo i la Rosa Maria Martínez. En segona posició van quedar en Jaume Fuster, la Núria Gómez i l'Eloi Fuster. En tercer lloc, el Joan Muntades i la Neus Rodelles. Les següents parelles classificades van ser la Tila Costa i el Josep Coll, en quarta posició, la Maria Vizcaíno i el Fermí Marco, cinquens, el Juan Antonio González i el Sergio Ocaña, sisens, i en Joan Ferrandiz i el Ramon Gallén. Vuitens van ser el Joaquim Roglan i l'Eulàlia Berenguer. En novena posició van quedar el Miquel Pellicer i la Marina Reventós i, finalment, desens, el Jaume Armentano i la Roser Fàbrega. Posteriorment es va fer un petit reconeixement als socis que enguany han aconseguit fer un cim important. A l'agost, el Francesc Parra i la Isabel García van aconseguir pujar un 4.000 al Topcal, al Marroc. També a l'agost, l'Eloi Fuster va fer un 3.000 del Pirineu.
Finalmente, es va lliurar una placa commemorativa als socis que porten 25 anys a l'entitat, és a dir, als que s'hi van inscriure l'any 88. També es va donar un record a Salvador Ayala, un dels socis més veterans que porta a l'entitat 50 anys. L'acte va finalitzar amb la fotografia de tots els premiats. La Biblioteca Pau Vila de Molins de Rei ha organitzat una exposició per commemorar el bicentenari del naixement de dos importants compositors, Wagner i Verdi. La mostra es podrà veure a la Federació Obrera fins al proper 28 de novembre. L'exposició està formada per un conjunt de llibres, revistes, CDs i DVDs que formen part del fons documental de la biblioteca. La directora de l'equipament, Montse Vega, va destacar que tots dos compositors van marcar la història de la música però també de la cultura del segle XIX. I és per això que des de la biblioteca havien volgut organitzar algunes activitats per commemorar els 200 anys del seu naixement. La Federació Obrera va acollir dilluns la inauguració de l'exposició, un acte que va comptar amb la participació de l'Orquestra d'Alumnes de l'Escola de Música Julià Canals. També hi van ser presents, entre d'altres, el primer tinent d'alcalde Xavi Paz i l'alcalde de Molins de Rei. Joan Ramon Casals va aprofitar l'ocasió per parlar de la Biblioteca Municipal i recordar les millores que s'hi han fet aquest estiu. L'alcalde també va assegurar que l'equip de govern continua treballant per tal que el municipi pugui tenir una nova biblioteca, perquè consideren que és un equipament important de dinamització cultural i que ajuda a potenciar la lectura entre els infants i joves. Casals també va fer referència a la Federació Obrera i va recordar que, a més de ser un espai cultural, acull actualment les aules d'estudi. Després dels parlaments, va actuar l'orquestra de l'Escola de Música. Es tractava d'un grup de 25 joves creat l'any 2003. Tots ells tenen edats compreses entre els 11 i els 17 anys. Els músics van interpretar dues peces de cada compositor. En primer lloc, la marxa triomfal de l'òpera Aida de Giuseppe Verdi, una peça que en el segon acte acompanya l'entrada de l'exèrcit a Egipte després d'haver vençut el poble etíop. Després els assistents van poder escoltar el preludi de la Traviata, també de Verdi. Pel que fa a Wagner, els joves van interpretar una polca que forma part de la seva producció no operística i també l'obertura de l'obra Tannhäuser. Aquesta era només una de les activitats previstes per commemorar el bicentenari del naixement dels dos compositors. El proper 21 de novembre està prevista una xerrada a la biblioteca que anirà a càrrec de Pere Andreu Geriot, expert que desenvolupa la seva activitat dins el camp de la divulgació musical. L'acte començarà a 8:45 del vespre.